L'1 de gener de 2021, la gestió de la residència al Camp, ara en mans de la mateixa empresa que gestiona el Pius Hospital, passarà a mans de la Fundació Vilaniu. D'aquesta forma, l'Ajuntament de Valls separarà els serveis sanitaris i els socials que fins ara es gestionaven des del Pius per poder traspassar l'hospital a la Generalitat. El comitè d'empresa del Pius, però, té dubtes d'aquest moviment i ho ha traslladat al plenari de l'Ajuntament. Preocupa la situació laboral en què quedarà el prop d'un centenar de treballadors afectats per la mesura i la viabilitat econòmica del projecte si aquest no passa a la Generalitat com el Pius. El representant del comitè ha demanat temps per poder negociar les condicions. Creiem que es necessita més temps. Si més no, pel tarannà que té la gerència en les reunions, que s'estan fent reunions setmanals on es demana informació concreta i aquesta informació es demora o i es dona parcialment al representant dels treballadors. Llavors, esclar, això dificulta molt aquesta mesa de negociació per fer la subrogació. Una petició feta als precs i preguntes a l'últim plenari que no ha tingut resposta des del govern i que ha arribat reforçada per la petició de la CUP d'un informe jurídic que validi la decisió presa en Junta de Govern sense passar pel sedàs del plenari. Tot plegat en un ple en què des de la regidoria d'Acció Cívica, avançant-se a la crítica dels partits de l'oposició, s'ha demanat disculpes pel contingut excessivament estereotipat de l'última campanya de comerç de Valls. Des de PSC i CUP s'ha agraït la franquesa de la regidora, posant en entredit la campanya impulsada pel seu soci de govern des de la regidoria de comerç. I és també, i sobretot, la nostra responsabilitat tenir una especial cura en no perpetrar models i estereotips que reforcen el que fa tants anys que s'està intentant revertir. És per això que, a títol personal, i segur que molts dels meus companys i companyes ho comparteixen, vull demanar disculpes avui al ple per la campanya presentada fa uns dies i que lamentablement no compleix aquests criteris. Agrair a la senyora Laia Castells aquest reconeixement una mica públic de que en la qüestió del comerç doncs es va fer una propaganda no gens encertada dintre de tot el que estem passant i tot el que estem parlant avui per avui. El plenari també ha aprovat una addenda al conveni de les decenals que permetrà posposar les subvencions a entitats en un altre exercici al previst inicialment per adequar-les al moment en què es celebrin les festes ajornades. Abstencions?